Ara estàvem discutint si la Liz i l'Estel Soler s'assemblen o no s'assemblen. Poseu-se juntes i ara ho podran veure també els nostres espectadors. Ens diuen una retirada. A veure. Ens han preguntat si érem germanes. Sí, i a mi alguna nit m'han dit què fas allà a la Riera, per favor. I dic jo, no, les reclamacions... El que passa que més quan l'Estel portava el cabell curt, no? Ara el duc una mica... Això m'allarga més la cara. Jo crec que som un estil de noia, però assemblar-nos... L'edat la compartiu també bastant. Seríem ser germanes. Feu córrer. A veure, sí, mira, llancem aquí el rumor. Andrés Soler, que són germans, no es nota. D'edat sí, més o menys, jo crec, no? No ho sé. Ai, calla, calla, a veure. Les hem de dir? Sí, vinga, jo en tinc 28. Jo 26. Bueno, 3 anys. Jo seria la germana gran. Tira amunt, tira avall. Ara, feta la comparativa, senyora Moliner, oi, continues enganxada, Lola. És que és molt bo. És que com ho havíem trobat? És boníssim. Hi ha l'entrevista més esperada de Francisco. Sí, l'estàvem esperant. Sí, sí, home, et dic una cosa, el periodista és molt psicòleg. En cada pregunta li diu Francisco, el miedo es libre, Francisco. Tendrías que tener total seguridad, Francisco. Li va dir en Francisco, és molt bo. Hi ha una teoria que diu que si tu li dius a la gent, li fas una pregunta i dius en part o acabes amb el nom, caus millor. Perquè queda una mica Banc de Sabadell, eh? Ha quedat com entrevista del Banc de Sabadell. Perquè representa que te l'has après. Representa que el tens en consideració. Això és el que deien que m'assemblava jo, el Rivera, quan era petit. Mira! Convida el Xavi un dia que vingui dins el Faro. No t'ho emportis, que m'ho quedaré. S'ha engreixat una miqueta des que... Jo també. A veure, senyor Moliner, quan entrem en matèria periodística... A veure, notícies monàrquiques. Gràcies, companys, per avançar-vos un dia més. Tot és monàrquic avui. El monarca, l'accident i la mort d'Hugo Chávez, que ens ha fet recordar aquella frase del monarca que tothom va trobar tan espontània i campatxana i que a mi em va semblar molt maleducada. Us en recordeu o què? ¿Por qué no te callas? Por favor, no hagamos diálogo. Han tenido tiempo para... A mi no em fa gràcia, això, però a mi no em fa gràcia res. També és veritat. Alguns diaris s'han esforçat aquests dies... A tu et fan gràcia moltes coses. Moltes coses. Molt poques, molt poques. Que es dissolgui l'oreja de Van Gogh. I para de comptar. I para de comptar. Pobre Maya. Calla, calla. Doncs els diaris s'han esforçat en transmetre'ns que la reina i les infantes, quan van anar, abans de la deflagració aquesta espontània que hi ha hagut avui, que els hi van dir guapa, que les van aplaudir molt. Per exemple, mireu aquí, aquí les veiem sortint del cotxe, que per cert no és aquell cotxe que fa servir la infanta Cristina quan es fa la pobra. El Golf. Aquest és un més, es veu més maco. I aquí mireu, diu, les tres iban a bordo del mismo vehículo y han sido recibidas con aplausos por parte de unos pocos curiosos que veían la escena desde la puerta exterior de la clínica. Mireu quina senzillera, van totes tres amb el mateix cotxe, aplaudiments, els prínceps el mateix. Don Felipe. Podrien passar pel carril Bao. És veritat, perquè són moltes més persones. Clar. Moltes més persones. I si no, s'agafen l'ordengarín de cera que ja l'han tret, el posen a davant i ja són quatre. I ja està. I total, perquè l'hagin de posar en el sòtan, o un maritxalar, un dels que van traient. Mireu, també don Felipe i doña Leticia han ido a bordo de un Audi negro y han saludado los medios de comunicación y algunas vecinas de la zona que les han recibido con aplausos y algún viva. A veure, no vull mal pensar. Bé, aquí vull enganyar, vull mal pensar. En aquests moments hi ha molts súbdits del rei que esperen una operació de maluc. Per exemple... Aquest senyor del periòdico que sortia ahir, que ara veurem, va escriure una carta molt bona, de vegades hi ha cartes que són millors que els articles, els diaris, al director del periòdico d'ahir. Mireu, es diu No tots som el rei, i explica que la seva sogra, oi, que té el mateix mal que el monarca, li van fer proves fa 4 mesos, i li han dit que aquest tipus d'intervencions estan ajornades sine die. Vull dir que, a veure una cosa, la monarquia, per dir-ho, ho diré molt finament, la monarquia en aquests moments té a sobre un pastís de xocolata de l'Ikea que no vegis. Però impressionant. Em costa de creure que hi hagués només aplaudidores. I això m'ha fet pensar en el dia que va venir la Pilar Eire aquí. I què ens va explicar això? Senyalo qui estava aquí. Una pilota blanca con una crema de las manos, ¿no? Y entonces la dio a probar, estuvieron departiendo los dos, no se oía lo que hablaban. Mi compañero, al que yo le había dicho, fíjate en todo, porque yo quiero saber qué ha pasado, se fue corriendo, a pesar de ser fotógrafo, se fue corriendo detrás de este operario que salió de la sala, que esto es muy bueno, salió de la sala, y entonces se fue sacando, se iba sacando él, el traje, se iba sacando todo, se subió en un mercedazo impresionante que le estaba esperando, y antes de salir, claro, el fotógrafo, el compañero, ahí fue alucinado y digo, oiga, oiga, y dice, excuse me, I don't speak Spanish. O sea que nosotros hemos deducido que era un operario de atrecho, que encima era extranjero y que lo habían puesto ahí pues, por motivos de seguridad. A veure una cosa, o sigui, un figurant, o sigui, un operari fals, perquè la reina vagi a inaugurar una planta de cotxes i han de posar un operari de atrecho,
quina pasta ens costa això? O sigui, si, i si les senyores que aplaudeixen són figurants? O sigui, mira, un dia que tenim aquí l'Estel Soler, hem de parlar dels figurants. Perquè hi ha gent que passa desapercebuda. Ho estem fent. És més, hi he anat aquest matí. D'acord, molt bé. Tenim telepatia. Doncs mira, m'embolico l'entrepà, el d'avui, amb la carta al director d'aquest senyor, perquè és molt bona. I per cert, en Rajoy, que també hi va anar, va explicar que havien parlat amb el rei. Diu, hemos hablado de economía y de temas que importan a la gente. A veure una cosa, el PP té una bola i saben sempre els temes que importan a la gent. Sempre això importa a la gent. Doncs fem una llista. La Corina Despullada, l'Urdangarín, Espanya arribarà als 6 milions d'aturats o dirà me planto. Però tenim algunes pistes per saber què pensen ells que interessa a la gent. Per què? Perquè quan el Rajoy va anar a veure l'altra vegada a la clínica Quirón, aquest cop el rei, va explicar més coses del que havíem parlat. Mireu què va dir. Diu, me ha dicho que han desayunado 2 huevos fritos. Eso es demostración inequívoca de que está bien. Hemos hablado de medicina y de la vida misma. Preguntado si habían tratado algún tema de actualidad como las elecciones catalanas, contestó Joan Rajoy, no me hablen de política ahora, por favor. O sigui, ja sabem que interessa a la gent, els ous ferrats, des d'estar molt, molt content per menjar ous ferrats, i del que no els agrada, les eleccions catalanes. I ara passem a l'última secció d'avui, que és una secció... No em va bé que passis l'última secció no? d'avui. No, la trec. És que... Ah, no, sí, perquè veig una setrillera. Si vols la trec, si vols la trec. Tinc un lligam. Vale. Doncs treu-me un moment. Traiem-ho. No. Lliga. Tu lliga. No, és que tu has parlat d'ou ferrat. Sí. Poema de la cuina. Poema de la cuina. T'admiro tant, Helena. És que, a veure, Estel Soler ve a presentar-nos el seu nou llibre de poesia, més enllà de parlar de la Riera, perquè, òbviament, això també cau, eh? En parlarem. Si uneixes tots els punts. Però entre tots els poemes que hi ha en aquest llibre, hi ha un que és poema de la cuina. Aleshores, si tu acabes amb ou ferrats, a mi em va molt bé. Acabo amb ou ferrats, si vols. Ara fem... Seguim. Seguim. No gastem temes, si vols. No gastem temes. Fem el que... Vols dir? I tant. Vols dir que tindrem temps de tot? Ja n'he citat un, el poema de la cuina. Després en tindrem més. Segur que sí. En tindrem. Doncs l'última secció. Poseu-me allò d'abans. M'aixeco, eh? A veure, és la típica secció de la catalana vinagrada. O sigui, a mi, quan vaig a un sopar, sempre em diuen com se nota que eres catalana, com de dir, quina poca gràcia tens, i és veritat. I no m'agrada que m'abracin. I quan ve la Sara Varas aquí, me la miro amb gran respecte pel seu art, perquè ho trobo molt artístic, el que fa, us ho juro, però sóc incapaç de picar de mans i em quedo com una antipàtica. Mireu l'altre dia, per exemple. Jo aquí... Tothom aplaudint menys jo. Tots aquí aplaudint. No, les palmes, jo no podia. El Pere, jo aquí, així. O sigui, em sento com la filla gran de la Lola Flores, al gran programa Sabor a Loles, que quan la Lola Flores, la Lolita li va dir a la seva mare, mamà, que és duende, ella li va dir, duende lo que tiene tu hermana, pero tú también cantas muy bien. Jo soc la Lolita, la que no tiene duende. Perquè m'estic tractant per deixar de ser catalana, però costa. Soc molt puntual, intento, però no. I sé, tinc algun amic que també li passa. No m'agrada que m'abracin. Ahir, quan van venir els actors, quan l'Alici va anar a entrevistar els actors de la pel·lícula de Pedro Almodóvar, van fer que parlaven en català. I llavors, jo una vegada que vaig anar a Mèxic, em va passar això. La gent feia el mexicà i jo no. Mireu. Tinc accent de Vic, de Girona, tinc accent de Girona. Despediu la connexió d'aquest cinema impressionant que se llama... Cinesa Diagonal. Cinesa Diagonal. Molt bé, molt bé. Oi, tinc un accent molt maco, eh? No puc creure aquesta retras, nen, que estem cocinant-se els calçots. Què passa? Sí. Jo he hecho más películas gays, he hecho películas con ses gay, también. He hecho 2 películas con ses gay. Soy un actor gay, soy un Chico Almodóvar y un actor gay. O sea, lo he fet tot. Ho sento molt, ja sé, però tothom riu menys jo, no puc riure quan la gent fa això. Diu un altre títol d'un altre poema, Defectes de fàbrica. Ja, doncs què ja m'has de dir? Ja què m'has de dir, Joan? Estel, tens ja un està. Poema per ja cada està. Cosa. Eh? Defectes de fàbrica. T'he de dir que ho va fer amb tota la seva bona voluntat. Us conec perfectament. Que és un tio que està molt vinculat amb Barcelona, té molts amics, i sempre que ve aquí aprofita per aprendre alguna cosa nova en soc català. Jo, que no, soc la vinagrada, soc jo que quan vaig a Andalusia no em faig la flamenca. No puc. Escolta, doncs ara anima't una mica, agafa un bunyol, que ara volem parlar poesia. Que jo no sé l'Estel, per exemple, com que ara m'anava bé... Un bunyol que volem parlar de poesia. És molt fort, aquesta frase. El bunyol que volem parlar de poesia. Digues. No, l'Empar anava traient temes. Sí. I en cadascun dels temes podíem trobar una poesia teva. Això vol dir, t'anava a preguntar,
que et pots inspirar una mica amb coses molt diverses, sí, o tens un tema que sempre acabes caient-hi? Bueno, el tema... recurrent. Sí, hi ha temes recurrents, però pel que fa a la inspiració sí que és ben bé. Ara de cop és un bunyol que li surt aquesta mena de melmelada i si això em suggereix alguna cosa, doncs podria ser el poema del bunyol. Vull dir que hi ha molt de... poema a la cuina. Sí, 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 sí. Crec que ja m'agrada com les coses quotidianes, de fet. Explica'm el motiu d'aquest poema, La cicatriu, que m'ha agradat especialment. La cicatriu. Sí. Bé, és curtet, és un dels més curtets. El puc llegir, sí, sí, i després el comentes. Vinga, i ens expliques una mica el motiu de la inspiració. Si d'una ferida oberta en pot néixer més amor, precipitar-ne la cicatriu seria enterrar en vida un cor i condemnar-lo a esgarrapar, de dins estant, la tomba eternament. Molt bé. L'he llegit com tu l'hauries llegit que l'has escrit? Jo defenso que no hi ha una manera de recitar o de llegir. Sí que sé que se n'ensenya i que, diguéssim, que la figura del rapsoda és una figura que existeix, però jo crec que cadascú ha de llegir-lo des del que li desprèn. És un acte de comunicació, no?, la poesia. Jo tinc una emoció o sento alguna cosa, penso alguna cosa, escric i em comunico, en tot cas amb tu, en aquest cas que has llegit el poema, a tu et suggereix alguna cosa i segur que el llegeixes. Si llegeixis dues o tres vegades ja trobaries què et passa a tu amb aquest poema i el llegiries. Clar, jo recito molt des de la meva faceta d'actriu. Altres companys meus tenen altres maneres de recitar. I depèn del moment vital en què el llegeixis, et pot significar una cosa. Però aquest és com un decàleg d'intencions, és com un... Aquest és perquè jo soc molt tossuda o molt lluitadora, no sé si positiva o negativament, però sí que era com una mica la idea de dir, si una cosa et fa mal, no la vulguis tancar ràpidament, no? Potser encara han de passar coses amb aquesta ferida, no? De dir, a vegades volem tapar molt... La ferida té segones oportunitats. Sí, sí, venia una mica per aquí. De cop també es pot llegir de moltes maneres. Escolta, et ve de petit això d'escriure poesia? Fins i tot vas tenir oportunitat de conèixer Miquel Martí Pol, que et va encoratjar a poder seguir per aquest camí. Sí, el Martí Pol... De fet, el primer poeta que vaig llegir, que el vaig trobar allò a l'estanteria de la llibreria de casa, va ser Martí Pol. Vaig tenir una època com molt martipoliana, que ja passa això. Ens ha passat bastant amb Martí Pol, alguns... Que t'apropes a un autor, després has de fer com... Has de recular una mica per anar a trobar la teva veu. I el vaig conèixer per una professora, la Carlota, una professora meva que el coneixia, un any abans de morir, clar, ell ja no parlava, estava com, bueno, molt malament, i li vaig dir, ai, és que a mi m'agradaria publicar i no sé com fer-ho, i em va dir, presenta't a algun concurs. I vaig trigar 10 anys a fer-ho, perquè em feia una por terrible i perquè considerava que el que jo feia, doncs no... De fet, va ser una sorpresa guanyar l'Amadeu Oller ara fa 2 anys. Però va ser arribar i triomfar. Ja, això és perillós, també. De fet, em parlo aquí una mica també de la por a l'èxit i la por a la llibertat i la por a les coses que venen ràpid i no es masteguen bé. Vull dir que s'ha de... Perquè tens la sensació una mica que t'està venint una mica tot de cara, tant en la teva faceta com de poetessa com en la teva faceta d'actriu, ara que t'estem veient, per exemple, a la Riera. Jo crec que han sigut dos terrenys en els que les coses m'han anat molt diferent. Amb l'actriu he hagut de lluitar moltíssim, perquè des de petita volia ser les dues coses. L'actriu ha costat molt i segueix costant, i és una professió terriblement difícil, on hi ha molta infelicitat i és molt complicat de viure-la serenament. I, en canvi, això era com aquesta... Tu vas caminant i era com aquesta senyal que em anava fent la vida i jo no la mirava, fins que de cop dic, bueno, què passa aquí? I escric el llibre, i això sí que ha vingut més sense esperar-m'ho. Avui, des que estava anunciat a través del Facebook que venies tu justament al programa, els espectadors s'han posat en contacte. Pregunteu-li si caurà amb la trampa dels 20.000 euros, no hi caurà. Què diuen? La Marina, què diuen? Què diuen? No, no. Tenim un fragment, mirem una miqueta. Recordem a la gent que no veu la Riera, potser no va veure aquell capítol que passava amb la Marina. No, només haig de trobar la motivació necessària perquè em trobis atractiu. Saps què passa? Que en aquest món no hi ha res que em motivi com per tocar-te ni un pèl. Ni 20.000 euros? Què? Què? Veig que no m'insultes. Ho consideraré un progrés. M'estàs oferint diners per follar amb tu? Sí, sí, és el que acabo de fer. 20.000 euros per una sola nit. És un bon negoci, no? Escolta, Marina, t'asseguro que moltes ties ja s'haurien abaixat les calces. Però no cal que em contestis ara. Em trucaràs? No penso fer.
¿Cuántos adoptes tens, eh? No lo pensas fer. És que el problema és que el David Larroy és una mala persona. Ahir a la redacció no parlàvem d'una altra cosa, amb això dels 20.000 euros. Trobo que hi ha hagut com una mena d'interès en aquest tema, això vol dir, i de cop a mi m'ha sorprès molt perquè la gent està molt disposada a vendre's. Ja ho veuràs. Ui, a mi m'han criticat molt perquè la meva vida personal soc molt de deixar-me picar i si em diuen, va, per tants diners no ho faries, dic que no. Però sí que és veritat que m'han fet dubtar molt de dir, te'ls poso aquí sobre, va. Clar. Fa poc em van fer una aposta. A veure. Es van fer una oferta de 20.000 euros, nens o bruts? Això és ficció, però a la vida real... Ara fa un mes i mig estàvem a la Barceloneta amb uns amics i algú em va dir, feia un fred i un vent que no us el podeu imaginar, jo després havia de marxar amb moto, i em van dir, per 1.000 euros et posaries a la platja, et banyaries ara aquí amb boles? I vaig dir, sí. I van anar a buscar els diners, me'ls van posar aquí davant. Escolta, per 1.000 euros? I us he de dir que no ho vaig fer. Perquè feia un fred. Bueno, però clar, jo no he dit que ho faria. Escolta, una cosa. Jo havia dit que ho faria. Truca als amics teus, que ja veuràs com... Però escolta, a veure un moment. A mi m'interessa, a mi m'interessa el tipus d'amic. Que t'ofereix 1.000 euros. És una cosa pervers. Que et dic una cosa. No n'ofereix un 2x1. Fem-ho a mitja, 500 cada una. I tant. Queda clar que tenia bastant interès en veure't despullada, banyant-te en aquell moment a Barcelona. No, no, era un interès més de picar. Perquè considero que és veritat que ho diem molt ràpidament que ho faríem. I ho faríeu per 20.000 euros? Jo crec que no. El Xavier haurà de buscar. La gent t'aconsella, ens ho explica. Què em diuen, a veure? Al mercat. Home, 20.000 euros potser diríem que no, eh? Però és poquet, és poquet. T'has de cotitzar més. 40.000? O més. Vamos, hasta per 10.000 euros. Consultaries amb el teu marit o la teva parella, allò? Home, sí, per confiança li diria. Perquè si li surten les banyes, que li surtin amb dignitat. Estem pensant en Robert Redford, però si fos un chiquito de la calzada. Igual. Jo també. No hi ha problema. Tapa els ulls i ja està. Pràctiques que són. És l'altre que tenen. És Paul Newman. Això. Si vingués el Paul Newman li digués 20.000 euros i... Mira, se junta tus arrugas con las mías y nadie nos va a mirar, nos va a decir nada. No sé, no estaría a gusto. Estaria pensant molt o se sentiria culpable, potser? Puede ser. Tindria els 20.000 euros. ¿Y para qué te va el dinero si no tienes felicidades por no tener la condición tranquila, no? Si no fos tan agraciat, si és el Brad Pitt me les poso i m'arreglo i tot, però si és un que no és tan agraciat me trauria les ulleres. Claro, ¿no? Yo me saco la gafa, ya no veo la mitad. Tú no te quieres venir conmigo, yo no he tenido nunca hija solo. Bueno, se llama Francis. Francis. Ah, Francisco, como mi nieto. És un bon partit, este senyor, eh? Però crec que ja està agafat. Oye, pero mira, que no se enfade, me gusta tu más. Eres más guapo. Digue-li. A la Marina, que endavant, home, endavant, fes-ho, home, no s'ho pensi tant. Endavant. N'aprofita aquests 20.000 euros i si va malament la cosa, una altra, la varietat i el gust. Mira, consells que tens per això. Escolta, Catalunya està molt a favor de la prostitució, no? Però no tenim una frase de context. No, però és així. Però hem d'afegir un matís. Aquestes dones totes deien con Brad Pitt, Paul Newman, Robert Redford... A veure, senyores, per aquests homes pagaríem nosaltres. No ens pagaríem 20.000 euros. Estem dient, no estem dient això. Ells passen una nit, que el convides a sopar i tal, passa. En cas contrari també pot passar. Pot ser que ells facin el mateix. Clar, però és una nit allò, entre que el convides a sopar fins a les dues, a les tres. El problema en el teu cas, a la Riera, és que el David Larroy, un, no és el Robert Redford. Però està un rato bé. No, no és una qüestió física. No, però representa que és un mafiós involucrat en coses molt lletges i que pot acabar tenint un problema, a part de la nit. Però el problema és que ara té un dubte. També, clar, jo crec que en Joan, que el personatge que és tan liberal, no?, i de cop li han plantejat aquest dilema del seu ex-nòvio, era gigoló. Clar, però tu vens ja escarmentadeta de l'ex-nòvio. I ara és un dilema moral, en el fons, no? Perquè el Dani li diu en un capítol, d'acord, fes-ho, perquè ella diu un capítol una nit i una nit, i ja està. Tu ja, però hauràs fet de puta. Tu què creus que passarà? I això és així. Tu què creus que passarà? Ja per acabar, perquè... Jo crec que la trama, de cop, veureu que gira... Ja ara, properament, aquesta setmana i la que ve, els diners intervenen en el sexe, però cap a una banda que no és la que espereu. Que no ens espereu. Ai, que hi cau. Moltíssimes gràcies per venir aquí al Matí de TV3. Molt contenta. Gràcies per aquest llibre de poesia, si uneixes tots els punts amb aquest punt de sorpresa final que apareix una gallina, però per això s'ha de llegir per entendre-ho. Acabem amb la música de The Walkers, Chasing Blind. Que vagi bé, fins demà. Adéu. Adéu.